Thank you.
Thank you.
Bueno, pues nos encontrem en estos moments en el multifuncional de la població de la vila de Nules. Nosaltres estem en el regidor de Fira, Manolo Martínez, i fa un moment ha tingut ja començament i sa Fira d'Agricultura de Ramaderia, que té lloc i que ja és un referent a nivell no de la província, sinó de la Comunitat Valenciana. I a mi m'agradaria, Manolo, que me digueres, han vingut la consellera, ha vingut el president de la Diputació, moltíssimes autoritats, pobles d'altres voltants. Això és un recolzament per a aquesta fira que any enrere any, ja en la seva 61a edició, vol dir que va a més? Sí, va a molt més, perquè des de l'any 1946, que se va fer la primera edició, pues cada any això va a més, hem tingut un any que fer més carrers, ampliar més carrers i bueno, i sense voler, pues, dones un munt de molèsties a la gent, perquè és una fira que està dins del casc urbà i n'hi ha que eixamplar més carrers. Entonces, pues, enguany m'haurà tocat tirar la fira alternativa fora de lo que és la fira d'agricultura, però això és bon senyal, senyal de que la fira va creixent i que va a més. Per primera volta com a regidor, la primera teua fira, i m'imagine que també volent potenciar, com no, l'agricultura, la ramaderia, algo de lo que han viscut tota la vida, no?, en esta província o en esta població en este moment. Pues sí, perquè encara que duguem uns anys molt mal, que la taronja va menys, però esperem que la cosa canvie, pues intentarem des de la fira presentar les noves, lo que siga de nous, els nous aparells i totes les noves. Els nous aparells, els nous tractors que venen, el que siga per dur l'agricultura avant i que la mà d'obra costa més barata i que tot vagi a més. Mà d'obra més barata, mentira. La gent vol que guanyi diners la gent, els jornalers, perquè pobres, els anys cada vegada són pitjors, la taronja cada vegada se paga menys, però, bueno, des d'esta fira pues, se mostren les noves tendències que n'hi ha en cítrics i en varietats d'arbres. I m'imagino que també novetats, no?, dins de la fira. Pues més que alguna novetat, però bueno, novetats és el de sempre. El que és maquinària agrícola, turismes, camions de per el que és el taronja i això, i normalment és sempre el mateix. Van eixamplant perquè cada vegada vol vindre més gent a expondre els productes i les maquinàries que tenen, però bueno, així no les tenen tots lloc i intentarem anar habilitant zones perquè la fira tingui tota la gent lloc a muntar. De dijous a diumenge, i s'espera moltíssima més gent. L'any passat se contava que va haver una grandíssima participació, però se vol superar. Sí, l'any passat, segon tenim entès, de que eren sobre les 70.000 persones. Enguany esperem un voltant de 80 o 90.000 persones que passen per la fira, encara que la fira el dissabte i el diumenge és caòtica i per la fira no se pot ni caminar. Però bueno, això és senyal de que la gent li agrada i la gent de fora entra en el poble. Pues moltíssimes gràcies, Manuel, que siga un èxit i enhorabona per este inici de la fira. Vale, moltes gràcies a tu. Gràcies. Pues no sabem en estos moments l'alcalde de la vila de Nules, Mario García, si està molt satisfet, que suposem que sí, per aquest inici d'aquesta fira amb tant recolzament i que inclús la consellera d'Agricultura ha estat present, el president de la Diputació. M'imagino que tot aquest recolzament i per a una fira d'aquestes característiques referent de la província i de la Comunitat Valenciana dona encara més ganes, no, Mario? Bé, avui és un dia, un altre dia de festa. Avui és un altre dia de festa en el nostre poble, perquè conforme bé dius, és la 61a edició d'esta gran fira de maquinària agrícola i de ganaderia que era antigament. I avui és més d'automoció i d'aquestes coses, no? Però d'agricultura, bàsicament. I efectivament, només van comentar en conselleria, li vam enviar la invitació a conselleria, Maritina Hernández, personalment, que no tenia el plaer de conèixer-la, però hem estat parlant d'esta setmana, va dir que ella volia estar recolzant-nos en aquest moment de que l'agricultura està una miqueta afonada i que fires com aquestes pues, tenen que perdurar i ella pues, ha volgut vindre a acompanyar-nos per a aquesta agenda tan apretada que té. Entonces, per mi, contentíssim. I com no, pues, també el nostre president, Carlos Fabra, ha estat el Moatros, que sempre està recolzant-nos, sempre està donant-nos apoyo, i bueno, pues, ha vingut Carlos Fabra, Maritina, han vingut el president de la Fundació de Bancaixa, Rafael Benavent, Ximo Borràs, el director d'Ordenació i Lingüística, moltíssima gent a recolzar-nos, no? Això què vol dir? Vol dir que Nules torna a estar allà en aquesta parella d'eixida, que Nules està una altra vegada en confiança per reprendre se vol, que estos anys ha estat una miqueta ja apagat i, bueno, molt content també pel recolzament de tota la població, perquè conforme heu vist, la gent com si fos un diumenge,
80 balcons, xiquets mudats, és un verdader plaer ser alcalde d'esta població i representar a tota esta gent allà on se m'hi diga. Avui fent la fira, fa uns dies en Sant Bartomeu, ve a la Soledat, és un verdader honor i un plaer el representar a este poble en tots aquests actes. Orgullosíssim. Orgullosíssim, imagina, i a més, avui en esta fira que el poble s'ha volcat completament, però s'esperen moltes visites de tota la província i de tota la comunitat. També n'hi ha expositors d'altres punts d'Espanya. Efectivament, n'hi ha expositors de Granada, n'hi ha expositors de Terol, n'hi ha expositors de Saragossa, n'hi ha expositors de Tarragona, n'hi ha quasi 400 expositors, moltíssima gent. Què vol dir això? Pues que és una fira on se fa mercat, que és una fira que s'aposta, que és una fira de 61 anys, que és una fira de tradició i que la gent de Nules obri els braços a tots aquests ferians. I bueno, efectivament, la gent se volca, al igual que la població, avui per avui en una fira d'aquestes característiques, a mitjan de setembre, una vegada passat l'estiu, no és fàcil. I Nules sempre ha comptat tenir el recolzament de tots aquests expositors. Enguany, al voltant de 70 expositors més que l'any passat. I les xifres de visites, pues, se calcula que estan entre 70 i 80 mil expositors de visites. Això en quatre dies per una població com Nules és molt important. I és tot un repte el poder aconseguir que la fira faci gran, que cada vegada vinga més gent a veure-nos i que agarri aquest caràcter ja fora de la comunitat, que es comença a ser nacional i si poguera ser, en la nostra il·lusió, pues, fora que travessara totes aquestes barreres que tenim, no? Que n'hi ha pues, amics de la comunitat, veig gent de fora de la comunitat, pues, que travessem també, que també tenim anions, també tenim els francesos, que són els germanats així en el nostre poble, entonces molt content. Mario, a més, i per acabar, m'imagino que des del consistori i com el primer edil, com alcalde de la vila de Nules, apoyar aquests arrels de la població com ha sigut l'agricultura, i això no se pot oblidar mai. La terra és l'únic que se queda ahí. Ho pot tindre el taulellet se trenca, però la terra sempre és terra. I la terra, conforme diuen els majors, sempre té un valor. La terra és algo físic que tens ahí, que treballes en les teues mans, que plantes i que tens un arbre o que tens hortalisses per menjar. Jo crec que l'agricultura tornarà a pujar i n'hi ha que apostar per l'agricultura. A poc, en noves inversions, com n'hi ha que ser imaginatius, però n'hi ha que apostar i a estar al costat del llaurador. No anem a desitjar-li que siga un èxit, perquè ja ho han vist, els nostres espectadors també ho hauran pogut veure, que ja ha sigut un èxit, que sí, que se passe d'aquests 80.000 visitants, que siguen molt més, i que any enrere any esta fira vaig amunt. Moltíssimes gràcies. Bé, pues no res, pues, i simplement dir que estem així des del 13 hasta el dia 16, que vos esperem així que vingueu a visitar-nos, és totalment gratuït, podem passar un bon cap de setmana a la nostra població i conèixer-nos. Simplement això, moltes gràcies per convidar-me a parlar als vostres mitjos i, lo dit, des d'ací a tota la comunitat, pues, que vinguen a visitar-nos. Moltes gràcies. A vosaltres. Bueno, altre que no podia faltar a esta fira de ramaderia d'ací de Nules, bueno, i agricultura, i sa 61 edició, com no, és el diputat provincial d'Agricultura, com és Ramon Tomàs Céspedes. Ramon, m'imagino que des de Diputació, com no, recolzant tot el que se refereixen a fires i tot el que és recolzar l'agricultura. Bueno, la fira de Nules, pues, per excel·lència, pues, és la més veterana. O xunen en Morella crec que són les que quan fa ja un montó d'anys vaig entrar jo en este sector, no, de la Diputació, és de les que tenim la referència sempre. Jo crec que era així i ningú pot negar. Són fires molt consolidades, són fires que ja veus, podeu veure en la càmera, la gent se volca, la gent és, i com jo dic en molts puestos on estem anant ara, no? Després de tota la crisi que n'hi ha, i més en un poble com este, perquè n'hi ha altres pobles que trenen altres cultius, no? Que pues, més o menys van campejant la crisi d'una altra manera. Este poble, en la crisi que n'hi ha, pues, vosaltres sou testis de l'alegria o de la gent el que vol celebrar esta fira. Això és al mateix temps que és interessant el que està passant, pues, és emotiu també de veure com la gent se volca en la seva fira, la fira de Nules. La gent no vol perdre aquest arrel de l'agricultura que tenen de tots els abans passats? Jo crec que no, i a més crec que ahir, pues, per exemple, vam participar en un Consell Agrari i alguns ja es començaven a veure notícies, no? Pues que podem començar a veure algun signe de recuperació de la nostra citricultura. S'estan unint, s'estan havent moltes conversacions, estan els exportadors de cítrics, i aprofita este mig de comunicació, pues estan il·lusionats
en a veure si poden fer tant cooperatives com comerços per alguna plataforma d'exportació, no? I inclús fer reds comercials pròpies. Estan fent també alguna unió, no? D'alguna marca per controlar i vendre d'una forma diferent els cítrics. Vull dir jo que pues, en grans crisis pues, després venen moments de bonança, no? I es comencem a veure algun signe. Jo el que crec és que si vens a una fira com esta, veus l'alegria, veus la gent, el que tu has dit, que la gent no vol perdre i ses arrals, pues, això te dona forces i, a més, te motiva. I la taronja, mos sentim dia a dia pues, declaracions d'agricultors, inclús d'exportadors, de gent que té magasins de taronja, pues, i aquests preus que estan molt baixos, què és el que se pot fer per ajudar aquest sector? Home, antes estava dient alguns signes, no? De lo que alguns signes de millora. A veure, la gent està reaccionant, no? Està, ja te dic, jo he tingut ara reunions en exportadors de cítrics. Anem a donar-los anem a firmar una sèrie de convenis perquè ells volen anar personalment a alguna fira. En este exemple és la de Berlín, que és on està la mare, com si diguem, no? De les fires de venta de productes, de fruits, de tot el món, no? I entonces ells estan il·lusionats de buscar altres alternatives i torna a insistir. Estan veient els primers signes de recuperació i de venta directa on tenen que vendre les taronges per guanyar i els diners que potser se queden per al camí a base d'intermediaris. Vull dir-te jo que s'estan veient els primers signes, però la gent si me verà davant d'una càmera dient que molt d'optimisme, pues diria, este Ramon està algo... Se volen veure fets, això està clar. Sí, però bueno, jo tinc que ser realista, jo estic veient algun signe i així no ho estàvem nomenant, no?, durant la fira, en gent exportadora i en gent que tota la vida està ficat i som molt amics i mos coneixem, no?, i la gent, jo crec que té ganes de reaccionar i va a reaccionar, eh? A millor esta campanya és el principi d'un escomençament, perquè si no és malament, no? I jo crec que n'hi ha voluntat per part de tots, per part de l'administració s'estan buscant totes les fórmules d'ajuda, per part del món agrari pues, també s'ha donat compte que no té la culpa sol és un sector, en aquest cas el fàcil és tirar-li la culpa al polític, no? Crec que per fi hi ha una consciència, ja t'he dit, entre tots, de voler buscar i de buscar alguna solució. I torno a insistir, ja s'estan buscant, ja n'hi ha alguna via diferent que des del moment era impensable. Pues esperem que aquesta llum de la que ens està parlant Ramon Tomàs com a diputat provincial d'Agricultura que es comence pront a veure-la la gent, que m'imagino que entonces serà quan se notarà, no? I se notarà en l'ambient i se notarà en les ganes, no? De la gent de continuar en el que és l'agricultura. Sí, jo per despedir-me, no? Pues dic, aunque això a mi no me fa dir molta il·lusió, no? Però bueno, ja n'hi ha contrats a 30 cèntims d'euro, això són unes 50-51 pessetes al quilo, això era impensable aquests anys, ja n'hi ha contrats, o sea, que s'han firmat contrats, ja no sol la taronja sedissa perquè se comercialitzi, ja estan apareixent els primers contrats, però això parlar ara és avançar molt o a millor clavar la pata. Vull dir-te jo que a millor això els signes d'esperança se realitzen i se consoliden, no? I això és un signe que és el que jo diria, però el que tenim que ser sincers, no? Estem en una crisi i gran. Pues esperem que la unió ixa de l'administració i la unió de la gent llauradora, la gent de tota la vida que vol continuar en aquests arrels de la indústria, que continuï aixina i que se'ls comencen a veure prontes fruits. Moltíssimes gràcies. Aixina ho esperem i bueno, felicitar a la gent de Nules per la fira que fan.